del senyor Torra, president de la Generalitat, i l'hospicim al cap de les Sitges, autoritats, prestadors i col·laboradors, senyors i senyors, benvolguts amics, benvolgudes amigues. L'any 1912, després d'haver visitat Maricel en la seva primera configuració, l'historiador de l'art i futur director dels museus de Catalunya i de Sitges, Joaquim Folch i Torres, escrivia des de la pàgina artística de la Veu de Catalunya la seva primera impressió de Maricel. I deia, Maricel sembla el fruit d'un moment culminant de la civilització catalana moderna. S'hi referia amb tonalitats d'entusiasme i recolzament vers un projecte que tot just havia iniciat entreveient la seva doble dimensió, entrellaçada, la local i l'universal. Un ciutadà, empresari nord-americà, havia adquirit un edifici que fins feia poc havia hostatjat l'Hospital Vell i que havia estat sanejat i adaptat al seu gust, complenant-lo d'obres d'art. El model en què Miquel Utrillo, l'artífex de la compra i de la transformació, s'havia inspirat més enllà del cau ferrat de Santiago Rusiñol, la casa de l'artista veí, eren les dues grans cases pairals de Sitges, Can Fals i Can Llopis. Charles Dirin va esdevenir el senyor de Maricel, Miquel Utrillo en va ser el factotum. Va triar els millors professionals i artesans dels Sitges del moment, els mestres d'obres, Antonet i Magí Pasqual, els fusters Marçal, amb en Joan Puig i mestre de jove aprenent, els Claramunt, els Ill, el picapedrer Antoni Fígols, el serraller Ramon Cerdà, el ceramista Lluís Enrique Ventosa i altres, i també els tallers de rajoleria industrial de Barcelona. Va tenir tractes amb antiquaris consagrats, com Santiago Segura, i d'altres que començaven, com Artur Ramon, així com amb diversos capitostos de l'antiquariat nacional, estatal i internacional. Va donar feina als artistes, a més del jove Jou, els escultors Josep Clarà i Enric Casanovas, i també el consagrat pintor i decorador Josep Maria Sert. En menys d'una dècada, Maricel va créixer fins a obrir la transformació de tot un barri, sense especular, promovent una arquitectura nova i acordada amb els canons del noucentisme i combinant criteris de màxima depuració visible a les parets blanques i llises i els elements arquitectònics tradicionals, com ceràmica, fusta i tauleria de terra cuita, amb elements arquitectònics i artístics antics de diverses procedències i amb la modernitat escultòrica dels capitells i gàrgoles d'en Pere Jou, la jove aposta de l'Utrillo per substituir el gran escultor Gustau Violet. Maricel obria amb la seva construcció la primera gran etapa del noucentisme a Sitges. El 1918, Maricel era una realitat acomplerta i un indret d'imprescindible visita per tothom que es considerés algú, fos del país, foraster, visitant o estranger. El llibre de signatures que es pot veure a l'exposició, que hem dedicat als 100 anys de Maricel, Sitges 1918-2018, ens constitueix un fidel registre. Entre 1910 i 1916, la confiança de Dirin vers Utrillo va ser absoluta. Els tres llargs anys que Dirin va estar forçosament absent de Sitges per causa de la Gran Guerra i de l'entrada dels Estats Units fent costat als aliats, es van succeir dins de la mateixa tessitura, per bé que progressivament el creixement de la col·lecció alhora generava dubtes inèdits al seu propietari a les ambicions del seu futur. El retrobament de Dirin amb Maricel el 1919 va obrir una etapa que, juntament amb la part visible de l'èxit i la magnificència, va denotar diferències de parer sobre la finalitat, la continuïtat i la permanència de la col·lecció mantingudes amb Utrillo, que van precipitar una crisi irreconciliable. El 1921, i amb la sortida de la col·lecció del camí dels Estats Units, es va posar fi a aquella esplèndida realitat. El que va succeir entre aquella data i avui passa per un seguit d'etapes i esdeveniments dels quals destaquen la venda progressiva dels diferents àmbits de Maricel per part dels seus propietaris, els hereus de Dirin, i la fragmentació dels usos i destinacions d'aquest gran complex. El propòsit d'aquest centenari,
que has detingut la commemoració nacional i aquest és el moment, president, per donar-te les més sinceres i expressives gràcies, tant per l'acord del govern pres el mes d'agost de l'any passat com la teva presència avui amb tots nosaltres, quan ja tot mereixen des de propietat pública i des de l'esforç que el Consorci del Patrimoni de Sitges va portant a terme des de 1912 a favor de la recuperació definitiva de la unitat conceptual, històrica i estètica dels edificis que integren Maricel, culmina en la programació que avui iniciem. Amb l'exposició que he comentat abans sobre Maricel 1918-2018, amb agraïment als seus comissaris, Ignasi Domènech i Sebastià Sánchez Aulera, i el dissenyador Jesús Galdón, juntament amb l'equip de col·laboradors i el Departament de Cultura que l'ha fet possible. Tenim també programat l'itinerari de Maricel, que posarem en marxa tot seguit perquè es pugui veure i recórrer de dins cap a fora, de fora cap endins, aquest gran complex en tota la seva extensió. Al mes de febrer, al final del mes de febrer, veurà la llum el llibre de Maricel, que és el gran llibre d'aquest centenari, que es publica gràcies a la Diputació de Barcelona i que el tindrem com a tancament i cloenda d'aquest centenari. El mes de gener dedicarem una diada a l'itinerari de la Gran Guerra als Museus de Sitges en funció de les pintures de Josep Maria Sert, el triomf dels aliats. I el mes de febrer, aquí mateix al Saló d'Or, hi haurà un espectacle, el deixarem davant de la part lúdica, de cabaret i ombres xineses sobre Miquel Utrillo. Tenim també a les envistes el projecte digital que aconseguirà tenir en accés obert universal uns 3.000 documents a partir d'un projecte que hem presentat al Departament de la Presidència de la Generalitat i que seran el fonament per explicar, per conèixer, per difondre en tot el seu abast Maricel i tots els seus contextos. I, last but not least, el gran projecte de restauració i museïtació d'aquest edifici, del Palau, que era l'últim que quedava, que a partir de la decisió de l'Ajuntament d'aplicar-hi 3 milions d'euros podrem aconseguir la seva restauració completa. Val a dir que l'aportació bàsicament és de l'Ajuntament, però també hi ha una part que s'ha aconseguit a través de la mesa de concertació de la Diputació de Barcelona. I aquest projecte, em preguntaven aquest dematí, el tenim en aquest moment en procés de tramitació administrativa i de futura licitació. Res de tot això no seria possible sense l'equip humà del Consorci del Patrimoni de Sitges, que compta amb la col·laboració permanent de l'Ajuntament de Sitges i també de la Diputació de Barcelona. I acabo. En el conjunt de Maricel d'avui s'hi projecta i s'hi reconeix la il·lusió, l'ambició i la fesomia del gran conjunt arquitectònic i artístic que va començar amb la voluntat de perpetuar el culte a les arts i que avui dia, en aquest centenari, es fa encara més palès, és testimoni de com Sitges i també Catalunya perpetuen el seu compromís a favor de les arts, el patrimoni i la cultura. Moltes gràcies.